Bon dia a totes i a tots. 14 de novembre de 2020. 1000 dies d'empresonament dels 7 membres de govern i de molts més dies dels líders socials. També 1000 dies de l'exili de la resta de membres del govern. Aviat és dit, són molts dies. Malgrat aquests, recordo com si fos ara el dia que vam anar a presentar-nos a la justícia amb la jutgessa Lamela. Una justícia que va resultar ser injustícia. Nosaltres pensàvem que ens presentàvem per explicar-nos i ni ens va mirar, ni ens va escoltar, i ja no diem entendre o comprendre. Immediatament va dir la paraula presó. Presó que en el nostre cas, en el meu en particular, va ser d'un nom que ni havia sentit a parlar mai, Alcalá Meco. És veritat que al principi van ser dies de sotrac emocional, dies d'incertesa, de por, de desorientació, de tristor, fins i tot plor i ràbia. Però a poc, tots aquests sentiments es van anar tornant amb fermesa. Una fermesa interior enmig del patiment de la solitud i l'aïllament de les persones que no teníem al costat, de les amistats i sobretot de la família. A conseqüència d'aquest aïllament també vam aconseguir una interiorització de les conviccions, unes conviccions mai oblidades, fins al punt de fer-me nostres, i en especial meves, les paraules de Virginia Woolf, de que no hi ha barrera, ni pany, ni forrellat que pugui imposar-se a la llibertat de la nostra ment. El Tribunal Suprem em va imposar una de les condemnes més elevades, 12 anys, 4.360 dies, tot per l'organització del referèndum de l'1 d'octubre, un referèndum que vam organitzar junt amb la ciutadania, un referèndum que venia d'un mandat democràtic i mai havia hagut la força i la convicció d'anar tots a la una, institucions i poble, per aconseguir una fita. Van ser dies de força que hem anat arrossegant durant tot aquest temps. Malgrat la gran repressió, no només en aquestes 9 persones que estem en presó i els que estan exiliats, sinó pràcticament 3.000 persones estan represaliades. Per tant, és hora de dir prou a la repressió, és hora de dir que res ens farà canviar i que les nostres idees, les nostres conviccions, com deia abans, són fermes. Un agraïment a tots vosaltres, a les persones que heu estat al meu costat, no vull que fa 1000 dies, sinó cada moment, cada segon i cada dia d'aquests 1000 dies anteriors. I també a tots els vilatans de Torroella. Passejar pel poble, veure les pancartes de que no estic sola, a veure el groc arreu, m'ha donat aquesta força de poder continuar, sigui el que sigui. Gràcies, doncs, per tots els que heu organitzat aquesta fita, gràcies a tots els que sempre hi heu sigut i espero que la repressió s'acabi i que puguem arribar a ser lliures nacional i socialment. Una abraçada groga i lila per cada un de tots i totes vosaltres. Bona vesprada. Avui ens uneix aquí els 1000 dies que fa que esteu privades de llibertat. 1000 dies privades de llibertat per culpa d'aquesta gent descerebrada i nècia, que us vol a les seves urpes. Quanta maldat, incompetència. Però què hi fa si queda en peu? Quelcom més fort, nostra fermesa. Com ens diu el Peles Mestre i com Jordi Cuixart va dir i li va recordar en el judici al seu cotxí.
mancada de llibertat, que es diu ràpid. És una autèntica aberració, una injustícia antidemocràtica i una clara violació dels drets humans. Ens han robat 3 anys de les nostres vides, que ja no es podran recuperar, però alhora ens han unit més com a família. No els hi perdonarem mai aquesta barbaritat, com tampoc oblidarem les mostres d'afecte i solidaritat de la gent, perquè, com diu Desmond Tutu, tenim clar que davant de situacions d'injustícia no pots ser neutral, perquè et col·loques al costat de l'opressor. Dolors, la família estem orgullosos de tu. Com a dona, com a mare, com a tia, com a germana, filla i àvia, i sobretot perquè vas preferir obeir el mandat del poble de l'1 d'octubre, mantenint ferm els teus ideals independentistes i de justícia social. I no et vas espantar davant les amenaces en pro de la sacra unitat del Reino d'Espanya. Estarem al teu costat tant temps com duri aquesta injustícia i per sempre més. Una abraçada groga, roja i lila. T'estimem. Hola Dolors, cunyada preferida. Tots hem patit i encara continuem patint la repressió d'aquest estat espanyol demofòbic, començant per vosaltres, les persones que heu sigut condemnades. Tu ja portes 1000 dies. I també les persones exiliades, sense deixar de pensar també en les persones encausades i totes les famílies, i totes les persones amigues, i totes les persones independentistes. Però fins i tot han patit i continuen patint les persones que no són independentistes, però sí que són demòcrates. I és precisament perquè són demòcrates que el que vosaltres vau començar només pot acabar votant, perquè el conflicte és polític, mitjançant un referèndum que ens portarà a una república catalana independent. Dolors, molts ànims i molta força. Dolors, tenim davant un pou fosc, corrupte, nodrit de feixisme, de ràbia, venjança, odi i de sacrosanta unitat d'Espanya. És el pou dels miserables. D'aquest pou ningú no en surt. La intransigència, la mesquinesa i el fanatisme els empeny fins al seu fons. El pes de la mentida, la injustícia i la vergonya els encora ben avall. Però, Dolors, totes vosaltres, hostatges de miserables, poderosos i mesquins, en sortireu de la celda i veureu de nou la llum. De la presó se'n surt, i se'n surt enfortida, i disposada a defensar allò que som per dignitat. Hola, Dolors, aquí ens tens, a la Resclosa, al lloc que a tu t'agrada tant en tant. El primer lloc on vas anar quan vas sortir de la presó amb la teva secta. I ja dir-te que no ens calen les paraules. Ho coneixem prou bé. El primer gest que compartim sempre quan ens retrobem és un immens somriure, que ens surt ben espontani dels nostres cors. Esperem que aquest temps tan dolent que passi el més ràpid possible. Tenim ganes de tornar-te a fer una abraçada i tornar a caminar per aquí, a la Resclosa i al riu. Molta força, Dolors, molts anys i ara mateix ja t'enyorem. T'estimem molt. Volem llibertat als presos polítics, que tornin els exiliats i, sobretot, Dolors, et volem a casa. Força, Dolors. Vinga, ho tornarem a fer. Hola, estimada Dolors. Ànims. Espero que tot, finalment, acabi allà on ha de ser. Els qui t'estimem estem amb tu. Sempre, al cor i al cap. Llibertat i endavant. Sempre endavant, Dolors. Una abraçada ben forta. Ànims. Força, Dolors. Tots t'estimem molt i pensem molt en tu. Una abraçada ben forta. Antonio. I Marina. Hola, Dolors. 1000 petons, 1000 abraçades, sempre amb tu, sempre amb tu. Hola, Dolors. T'envio molta força i molta energia per seguir lluitant per la teva llibertat i per la de tots nosaltres. Dolors, molta força, ets una lliçó per tots, ets molt valenta, lluites per la teva llibertat i pel país. Te n'en sortiràs, ens en sortirem. Moltes gràcies. Hola Dolors, t'envio des d'aquí al riu una forta abraçada, groga i lila com tu dius, i força per tirar endavant. Ànims. Dolors,
Una abraçada molt i molt forta. Ens sentim superorgullosos de tu. Ja saps que sempre ens tindràs a prop. 1000 petons. Dolors, amb tu sempre al cor. Dolors, tens tot el nostre suport des de la teva estimada Torroella. Estem amb tu. Una gran abraçada. Dolors, apolem a casa, apolem lliure. Ja n'hi ha prou de tanta injustícia i tanta ignomínia. I amnistia per tots els presos i preses polítiques. Una abraçada, una forta abraçada, groga i lila. Bon dia, Dolors, estic amb tu, que ens en sortirem. Una forta abraçada. Bona sort, Dolors, et volem lliure. Amnistia ja. Dolors, et tenim sempre al cor. Ets un gran exemple de dignitat i fortalesa. I lluitarem perquè la injustícia que estàs patint no sigui en va. Ens trobaràs sempre a peu de carrer per donar-te el nostre suport i escalf. I per demanar la teva llibertat. Llibertat Dolors Bassa. Llibertat preses polítiques. 1000 dies d'injustícia. Gràcies per tot. Gràcies per tant, Dolors. Un petó. Agrair-te, Dolors, això que estàs fent per tots nosaltres. Rep una forta abraçada. Dolors, després de 1000 dies de presó, el teu exemple ens guia. Ens honora la teva amistat, Torroella de Montgrí t'estima i Catalunya et necessita. Hola, Dolors. Espero que estiguis bé, amb ànims i que tot vagi molt bé i que arribi la llibertat, que és el que ens convé a tots. Petó ben fort. Adeu. Es compleixen 1000 dies d'injustícia de la consellera Dolors Bassa, presa política de l'estat espanyol, que pretén castigar-la doblement, retirant-li el 3è grau, sigui com sigui. La injusta condemna a 12 anys de presó és un atemptat als drets humans, a la democràcia, a la justícia i a la llibertat. Et volen tancada per atemorir-nos a totes. Una venjança davant la incapacitat de l'Estat per afrontar el conflicte polític amb el poble de Catalunya. La serenor i la resiliència de la Dolors davant la persecució que pateix ens encoratgen cada dia més a no defallir. Persistim en el nostre desig de llibertat. La Dolors és un exemple de dignitat per a totes i tots. A Dones per la República estem convençudes que juntes som més fortes. Per ella i totes les represaliades polítiques, mantenim la nostra fermesa per continuar alçades fins que totes ens retrobem en llibertat. Gràcies, Dolors, pel suport a Cap Dona en l'Oblit, tancada a Puig de les Basses o en semillibertat a Torroella de Montgrí. Et serem al nostre costat. Immenses abraçades grogues i liles. 1000 dies de presó. 1000 dies de dignitat. Llibertat preses polítiques. Hola, Dolors, sempre has estat al nostre costat. Ara ens toca a nosaltres. Endavant i molta força. Molts petons. Dolors, què tal estàs? Ja saps, tot el suport del món. T'agraeixo molt tot el que has fet durant tots aquests anys de servei al nostre projecte polític, que és la independència del país, i sobretot moltes gràcies pel que segur que faràs per aquest país, que encara és molt. Per tant, tot el suport, et volem lliure, et volem a casa, et volem passejant a Torroella i t'estimem molt. Una abraçada. Hola, Dolors. Desitgem que aquesta llibertat tan esperada arribi ben aviat. Un petonet i una abraçada. Una abraçada, Dolors. Sempre amb tu. Hola, Dolors. Ànims i endavant. Tot hi anirà bé. Hola, Dolors. 1000 dies del teu empresonament injust. Saps que t'estimem i que sempre et donarem el nostre suport. No estàs sola. Una forta abraçada i molts ànims. Dolors, sempre amb tu. Persistirem. Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble, tal i com en Salvador Espriu i tu ens heu ensenyat. Llibertat, preses polítiques. Dolors, ja saps que sempre estem al teu costat. Ànims, llibertat, preses polítiques.
Malgrat que hi hagi dies grisos i foscos com avui, sabem que després torna a sortir el sol. Esperem que ben aviat tornis a ser lliure. Ànims i força! Hola, Dolors. Ben tristos per recordar que fa 1000 dies que ets a la presó i cada un d'aquests dies has estat un exemple de serenor, de fermesa, de dignitat. Gràcies per tot el que has fet, gràcies per complir la nostra il·lusió de poder votar. Gràcies. Gràcies, Dolors. Un petó. Dolors, estem amb tu i et volem a casa. Nosaltres i el país et necessitem lliure ben aviat. Petons. Ànims i ens en sortirem. Hola, Dolors. La paraula és l'instrument que fan servir els geganters avui per fer-vos arribar el nostre escalf. A tu i a la resta de companys que patiu aquesta repressió de més de 1000 dies, que és venjança. El camí emprès no té aturador i ells ho saben, i d'aquí aquestes reaccions. En aquests dies tan difícils de presons, exilis i tercers graus que hipotequen les vostres vides, us volem fer arribar la nostra solidaritat. Nosaltres som gent de festa i de carrer, gent de mar i de muntanya, i és en aquests escenaris que també us trobem a faltar. Us trobem a faltar com l'aire que respirem. Però no defegiu, i al final del camí s'hi acosta i ens hi tornarem a trobar per tots aquests escenaris. Una abraçada lila i groga, salut, seguim. Una altra tardor en groc. Dolors, us volem a casa, us hi volem a tots. Hola, Dolors. Molta força i molts ànims. Sempre hem estat i estarem amb tu. Et volem lliure. Lliure com t'hem vist passejant per la platja de l'Estartit i pels carrers de la vila durant aquest estiu. Ha estat un goig veure't. Tot el nostre suport. Josep i Fina. Dolors, 1000 dies, això ja no és una injustícia, això ja comença a ser una barbaritat. A veure si els que tenen capacitat per pressionar d'una manera una mica ferma, a veure si són capaços de fer passos perquè això s'acabi d'una punyetera vegada i no continuar amb aquesta dinàmica de que no només anem a millor, sinó que sembla que anem a pitjor. Vinga, un petó. Hola, Dolors. T'envio una forta abraçada des de l'Estartit i recorda que no estàs sola. Estimada Dolors, penso cada dia en tu. Et tinc al balcó, quan surto al carrer, quan passo per la plaça de la vila. Et tinc molt present. T'estimem molt, Dolors. Una abraçada ben forta i fins ben aviat. Dolors, desitjo que aquests siguin els 1000 últims dies d'incertesa, que estiguis lliure ben aviat entre nosaltres, salut i molta força. Dolors, que ben aviat puguis gaudir de la llibertat com la que respira aquí a Cala Ferriol. 1000 gràcies, Dolors, per tot el que heu fet per tots nosaltres. Ho tornarem a fer, visca la terra i lliure. Dolors, gràcies per tot. Tot anirà bé, estic segura que sí. Estem amb tu. Una abraçada molt grossa. Dona. Objectiva. Lliure. Oberta. Revolucionària. I sentimental. T'estimem, Dolors. Hola, Dolors. Mira, em vull veure lliure, però ja, i treure'ns aquest malson de sobre. Una abraçada forta, maca. Adéu. Hola, Dolors. Tan a prop que vivim i tan lluny que et sentim. Ja són 1000 dies sense llibertat. Això no pot durar més. Hem de demanar i aconseguir l'amnistia. Llibertat per tots. Ei, hola, Dolors. Som la Glòria i el Liso de Verges.
Estem aquí a casa passant una petita retallada de les nostres llibertats per temes sanitaris. No vull ni pensar el que es passa estiguent segrestada com has estat tu tot aquest temps. Ànims. Hola, Dolors. Mira, davant de tot el que has fet, davant tot el que fas i el que encara faràs, només podem dir-te moltes gràcies, desitjar-te molts encerts en tot i exigir l'amnistia ja. Una abraçada molt grossa. Estimada Dolors, et vull a casa amb els teus. Et vull a casa perquè puguis continuar el teu camí de compromís des de la llibertat. Dolors, molta força i una abraçada ben grossa de la part d'en Biel, de la Carme Roure i d'en Lluís. Una abraçada ben forta. 1000 dies d'injustícia. Dolors, t'esperem a casa. Una abraçada groga I lila. 1000 dies i 1000 nits empresonada per uns jutges venjatius. Volem donar-te les gràcies per la valentia i dignitat que has mostrat defensant el nostre país, la nostra terra, el nostre ideal. Una abraçada ben forta, Dolors. Hola, Dolors. Portes 1000 dies de superació i dignitat, molta dignitat. Esperem que això acabi aviat. Una abraçada groga i lila. Hola, Dolors. És el meu desig que puguis sortir en llibertat perquè ets injustament empresonada. Dolors, espero que ben aviat puguis sortir d'aquesta presó injusta. Dolors, molts ànims, molta força i esperar que aquests fiscals es portin bé, cosa molt dubtosa. Una forta abraçada. Dolors, només et vull dir una cosa. Evita mirar el rellotge i fes com ell. No paris d'avançar, perquè tu ets així, d'acord? Hola, Dolors. En aquesta data de 1000 dies horrorosos i vergonyosos, te volia fer arribar una forta abraçada i que sàpigues que t'he donat suport des del principi i que te'l donaré fins al final. 1000 dies d'ignomínia, de dolor i d'impotència són 1000 dies de dignitat. El nostre agraïment. Sempre al teu costat, Dolors. Per la llibertat. Ànims, Dolors. Hola, Dolors. Mira, tot això que t'està passant no hauria de passar de cap de les maneres. Sàpigues que estem aquí per tot el que necessites. Bon dia, Dolors. Bon dia. Mira, nosaltres des d'aquí mirem el Montgrí. Tu fa 1000 dies que estàs a la presó. Uns 1000 dies per defensar-nos. Mai te podrem donar el que tu ens has donat. T'estimem. Una abraçada, Dolors. Esperem que ben aviat s'acabi aquesta injustícia i te puguem veure lliure. Llibertat pels presos polítics i retorn dels exiliats. Dolors, et volem a casa. Dolors, ja veus com toquem la gralla a la sala cada any per la festa. Doncs ja saps quines ganes de llibertat tenim els grallers del Montgrí. Som una colla d'amics que ens uneix la música i la gresca, però sàpigues també que no acceptem cap tipus d'empresonament i menys per voler fer un país millor. Et volem lliure i volem celebrar-ho amb tu ben aviat. Una forta abraçada. El poble estem amb tu. I som i serem clamant per la teva llibertat. T'estimem, bonica. T'estimem molt, Dolors. Visca Catalunya, visca Tarruella i visca l'Empordà.